don't care at all. Lost my time, my life is gone. Continuem. Com ja sabeu, esteu aquí totes reunides perquè m'ajudareu a recuperar el guió del festival que ens han robat els Oscars. Els Oscars que, per cert, comencen la setmana que ve. Aleshores, primer de tot, on està aquest? On està? És que és el de Barcelona i sempre arriba tard. El de Barcelona. Bueno, comencem molt bé i comencem sense ell. Primer de tot, necessito que us poseu un nom, perquè tota banda ha de tenir un nom. Jo em dic Joana. Jo em dic Ramon. No necessito que em diu els vostres noms, no m'interessa. Hola, Joana. Necessito que us poseu un nom de pila. Per exemple, d'on sou vosaltres? Jo de la Selva. Jo de la Selva. No, tu no pots ser de la Selva, jo sóc de la Selva. Jo soc de la Selva. Bueno, i no tens alguna segona residència? Bueno, tinc una segona residència a l'Ebre. Doncs ja està. I tu? No tens segona residència? A veure, No, Mira, sí, jo... Que tingui segona residència. Mira, deixa'ls, és que jo soc de la muntanya, de dalt de les muntanyes. A mi tot això de les selves, mars... Vaja, que és pija. Pija, pija! Què fas? Jo no sé, que tu segona a veure, tu, com et dius al final? Cerdanya. Molt bé, Ebre. perfecte. La Selva. Molt bé. I aquest què? Barcelonès. Perfecte. Doncs ja tenim nom. La professora. Va estudiar 4 anys a l'UAB i va fer un màster a Finlàndia. Serà el cap pensant de l'operació en busca del guió perdut. Experta en tecnologia informàtica, vital per l'operació. Ebre. Procedent de les terres del sud, sempre porta a mà un paquet d'arròs i la seva barretina característica. Expert en supervivència en la natura, la seva debilitat, el licor d'arròs. La Selva. Des del seu contacte amb els aliens, no ha tornat a ser la mateixa. Li encanta el iogurt de maduixa, coco, pera, plàtan, salmó, tomacat i de qualsevol cosa que es pugui fer. Excampiona mundial de natació, va aconseguir una medalla olímpica a Atenes, tot i que només la coneixen a la seva comarca, té un carrer amb el seu nom. Cerdanya. Té calés. Molts calés. S'encarrega de finançar l'operació i sense ella no hi hauria pressupost. Troba molt a faltar la neu i esquiar, i anar a comprar a Andorra de tant en tant. En el seu temps lliure és influencer i la trobareu a les xarxes socials. Barcelonès. És de Badalona, però té un pis a l'Eixample. Li agrada 31 fam i fer surf a Barceloneta, encara que no hi hagi onades. Es desplaça sempre en patinet elèctric. Per què? Perquè és guai. La seva habilitat? Desaparèixer. I posar-se la gorra una vegada i una altra. Se la treu i se la torna a posar. Ei! Ara que estem de presentacions, ens deixem algú molt important per mi i per vosaltres també. La meva mama. Perquè què faríem sense els seus sucs de taronja durant les reunions, Una mattina mi sono alzato. I don't care at all. Lost my time, my life is gone.
Acabo de parlar amb el barcelonès i ell us dirà com anar fins als Oscars. Comenceu, que ara us toca a vosaltres. Doncs vinga. Sí. Ei, espereu! Estigueu atentes que per qualsevol cosa jo us estaré donant indicacions, d'acord? Dia dels Oscars, 12:00. Queden amb el barcelonès al metro. En metro? En metro! Clar, el metro és la millor eina de transport per moure's per Barcelona. El metro és el mètode de transport més eficient, sostenible i ràpid. Me'l conec com si fos el palmell de la meva mare. Som-hi! Va! Amb la gorra posada, el iogurt de tomàquet, l'Snow i el paquet d'arròs, entraren al metro dirigint-se cap als Oscars. Però no tots estaven acostumats a agafar-los sovint i van tenir algun que altre problema. Mentrestant al teatre, la gala dels Oscars començava. La nit dels Oscars, Sí. Quin nom tan bonic. Veus aquella persona? Fila 17, seient 7, el veus? Sí. L'Òscar, li dono la benvinguda. Ah! Òscar, benvingut! Aquells? Aquella gent d'allà. No sé quina fila és. Són 13 o 14. Sí, perquè som l'Associació d'Oscars de Catalunya, que han vingut avui a veure els nostres premis. Benvinguts, Òscars! Aquest any han nascut 313 Òscars a Catalunya en 4 mesos. Sí o no? Només en 4 mesos. I saps que he llegit que un 24% d'aquests Oscars tenen accent obert. La resta no tenen accent. Sense accent. No sé si hi ha alguna mena de divisió, hauran de fer algun pacte, hauran de dialogar en una taula, qui sap. Jo soc més de... L'accent m'agrada més. Sí, accent obert, Sí. Poseu l'accent. Què havíem de fer? Havíem Què hem vingut? Ah, hem de presentar els premis. Ah, i els premis, és veritat, Com ja es me'n deien els recordava. premis? Els premis del... Els Òscars! Els Oscars, exacte! Ens preparem pel moment del veredicte final. Perquè el premi a l'actuació de Urban Dance Dansa urbana. Rise és per... Dansa Grans al Centre Montserrat Xavier! Un aplaudiment! To show me a real good time. I never asked for the rainfall. At least I showed up, you showed me nothing at all. It's coming down on me, harder like misery. It's coming down on me. I'm ready, rain on me. Drop out, at least I'm alive. Rain on me.
la Rosalía. Si llevo tantas cadenas, no es pa' que nadie me amarre. No dejo que nadie a mi cara me desgarre. Tú estás jugando con una jugadora, la que pisa fuerte, la matadora. Ahora todo cambió, le toca a ella. Take me through the night, falling to the dark side. We don't need the light, we'll live on the dark side. I see it, let's feel it while we're still young and fearless. Let go of the light, falling to the dark side. Falling to the dark side. Giving to the dark side. Let go of the light, falling to the dark side. Una hora més tard, Que és gran això, eh? Bueno, què vols que et digui? Això, al meu camp, seria més gran. Nena, és que aquí a Barcelona les coses van ràpid. A Puigcerdà són molt millor. Pots comptar. Espera, espera, espera. Però nois, què feu asseguts en un banc? Podeu anar ja als Oscars, que ja ha començat? Vinga, passem a l'acció, perquè es farà tard. Home. Mami. Ens hem d'activar. Vinga, va, ràpid. Ens hem d'activar ja. Pots o què? Però a on és això? Pareu. Mira el Google Maps. És aquí. Allà. Però... hi ha una reixa. Professora, està tancat. Tranquil·la, us l'activo ara en 3, 2, 1... Jan, què és? Sí que ho és? Sergei, home. Amb Covid i poden entrar. És que la matava. Vinga. Dansa Aquí grans. no, aquí. Aquí, grans. Aquí. Bueno, Molt bé, doncs ara seguirem amb el premi Roller Reading Patinatge urbà. and Ride. aquí ja està. La broma, jiji. Aquí ja estàs patinant només. Estàs patinant. Sí, vols dir? Però, Aquella senyora ja ha rigut una mica. una de... Bueno, doncs seguim. Parlant de patinar. Parlant de patinat, explica'm. Toquen els premis de patinadors i patinadores de Catalunya. Els millors i les millors de tot Catalunya, i és que el premi No només Catalunya, Catalunya i part d'Espanya. i per... Uf, Sí, sí. has de dir, el premi a les millors i els millors patinadors i patinadores és per... Patinatge al centre Montserrat Xavier, un fort aplaudiment, sisplau! Una sorpresa! I'm at a payphone trying to call home.
my change I spent on you. Where have the times gone, baby? It's all wrong. Where are the plans we made for two? Yeah, I know it's hard to remember the people we used to be. It's even harder to picture that you're not here next to me. You say it's too late to make it, but is it too late to try? And in that time that you wasted, all of our bridges burned out. I've wasted my nights, you turned out the lights. Now I'm paralyzed, still stuck in that time when we called it love. But even the sun sets in paradise. I'm at a place from trying to go home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby? It's all wrong. Where are the plans we made for two? If happy ever after did exist, I would still be holding you like this. All those fairy tales are full of shit. Un cop dins dels Oscars, Ei, alerta! Aquest passadís està ple de làsers. Utilitzeu les ulleres làsers que teniu i així ho podreu veure. Perdó. Vinga, va, espavila. Deixeu-me a mi. Travesso el passadís i desactivo l'alarma. Ja podeu venir, veniu ràpid. El teatre és alegria. El teatre és tristor. El teatre és Sorpresa! I el teatre també pot ser... I és per això que venim a presentar-vos els premis a les arts escèniques. Sí, així com ho sentiu. I el premi... Digues, digues. Primer premi. Arts escèniques, Catalunya, 2021. 2021. Segle XXI. I jo crec 2021 fins... I va. I Sí, seguirà guanyant. seguirà, sí, sí, sí. És per... Redobla. Teatre del Centre Montserrat Xavier. Com està el Centre Montserrat Xavier? Ha guanyat tot. No para de guanyar. 3 de 3, molt bé, el grup de teatre. Mare meva, intergeneracional. Com es nota la feinada que han fet. Molta performance. El Jaume té dues mames i quan li agafa la vergonya s'amaga entre les seves cames. L'Ester va néixer amb un sol braç, però l'hauries de veure com n'és de bona fent gimnàs. El Gael té més de 300 pigues. Ho sabem perquè van comptar-les totes les seves amigues. La Patrícia sempre ha portat ulleres. Al cotxe li agrada mirar l'asfalt calent de les carreteres. El Francesc fa 2 anys es deia Lara. Van estar 4 mesos decidint el nom amb la seva mare. La Valentina fa futbol i és la Pichichi, però no està pas inquiet esperant que algun gran equip la fitxi. El Mohan té un trastorn de l'espectre autista. Li poses un tema de xiula i es torna el rei de la pista. La Jèssica està enamorada de la Ruth i li escriu en un paper el més bonic que se li acut. L'Oriol, quan parla, a vegades tartamudeja i té unes expressions tan ocorrents que a mi em provoca un pèl d'enveja. La Yasmina és la més alta de la classe. Ens mira tots des d'allà dalt i pregunta hola, què hace? El Patrick té 2 papes. És tan xerraire que no calla ni cosint la boca en grapes. La Berta es mou pel món amb cadira de rodes. No vegis com flipava a primera fila en el concert dels Jonas Brothers. La mirada por
El Yusuf té el fèmur de titani i és tan valent que va creuar en barca tot el Mediterrani. La Nayeli necessita moure's quan és a l'aula i mira quins dibuixos més currats que té a la taula. Al Pons li agrada jugar amb nines. Fa diàlegs molt més guais que amb les patrulles canines. La Clara arriba als llocs tot xino-xano i ara estic feliç que sigui ella qui toqui el piano. I després hi ha la lluna. El regalet que no esperàvem i que ens va venir tot d'una, amb una mutació genètica que de manera frenètica ens ha canviat la vida d'una forma bastant poètica. A la meva ninona, que li falta l'equilibri, però que amb la mà ens acarona i és genial que amb això vibri. I és que hi van haver dies que només veiem tragèdies, se'ns anava omplint la casa de joguines i ortopèdia i amb això vas fent, vas tancant ferida, que segueix coent. Però és que això és la vida, i et pot semblar que amb la vida haurem generat un deute, però és que també en tenim un altre, que ara és fisioterapeuta i l'aixa baixa. Fins a la lluna, que té atrofiat el cerebel, però que ens està donant més llum. Mireu amunt, que la lluna del cel. La mirada poc centrada, que és la primera vegada que et penso escrita. T'estimo petita. T'estimo petita. Amb dificultats, seguíem buscant el lloc on es trobava el guió. Per fi. Ui, on estic? Captivada per la música que sentia a la llunyania, la Selva es va separar del grup. No és el teatre, això? No sé, quina calor, no? Va, comença la classe, a l'aigua. Vinga. Vinga, va. Quina classe? Aigua? Vinga. Sembla que algú ha trobat el plató principal dels Oscars. Molt bé teatre, increïble, moltíssimes gràcies, quin plaer, Quin plaer veure aquest art, quin goig, quina joia de viure. Doncs bé, anem a continuar amb els següents... Espera un moment, mira què tinc. Vale? Espera, mira. Deixo per aquí. Per la Beyoncé, ara. Fes-me com... Vull penjar a l'Instagram, com unes fotos. Fes-me unes fotos. fent que estàs aquí presentant. Aquí, en plan. Així. Molt bé. Així. Espera't. Amb el... T'agrada el meu telèfon? Ui, que xulo. Samsung xancles no lligades, recordeu? Al casal han de ser lligades. Així. Espera. Sí, així? Home, però... No vols sortir amb mi? Ah, vale. Vinga, va. Anem a fer-nos
fotografia. Es porta molt. Els Oscars! Ui, a la iaia Carme li passa això, li encantarà. Sí, jo és que se l'imprimirà per posar-la a la nevera i tot. És que la iaia Carme, el mòbil és resistent. Uau! Quin selfie més xulo! Així no em pillaran. Doncs ara, el premi a la millor activitat d'esplai és per... L'esplai la lluna! No he pogut venir perquè estan fent esplai! Ah! L'energia de l'esplai! L'energia de l'esplai. Se't nota al pensar. L'energia de l'esplai. Se't nota al parlar. L'energia de l'esplai. Se't nota a l'actuar. L'energia de l'esplai. Tu ets d'esplai. Però problemes. La Selva va ser capturada per la seguretat dels Oscars. Què volies, robar o què? Què feies allà? No has dit ni una paraula. Increïble, increïble! Hola, ojalà tingués una sagràcia. És una superclasse. passada. Hola, que xulo. Va! Vinga. Ni una paraula des que ens hem vist. T'han enganxat? Vinga, ja podeu venir cap aquí, va, tots. Vinga, us heu posat en un problema ben greu. Vinga, mans darrere. Mans darrere, vinga, cap amunt. Molt bé, molt bé, molt bé. Bravo, bravíssimo. Ara per això ens estan dient que haurem de fer un tall de publicitat, sí? Sí. Anem a passar... Veiem uns anuncis xachipirulis? Uns anuncis molt xachipirulis. Què et sembla? Sí. Doncs vinga, ens veiem després de la publicitat. Un petó a totes. Dentro. Marxem. Vinga. Bueno. Sabeu què tinc? Aquí dins? No. Era una pregunta retòrica. Aquí dins hi tinc l'arma definitiva. El torturador de persones. Només us dic que preferiríeu estar a un concert de la SU que aquí ara mateix. Ai, Déu meu, santíssim. Imagineu-vos. Berta, sisplau, tanca les llums.
I l'arma secreta. ¡Pasigollas! ¡No! Era sota talent, Què volíeu fer, vosaltres? Què volíeu fer? Volíeu robar? Què volíeu fer? Què? Tu seràs l'escollit. Tu seràs. Treu-te les sabates. No. Ai. Aguanta. No li expliquis res. Va, canta! Professora, necessitem ajuda. Ostres, ara els han segrestat. No ha funcionat ni el pla A, ni el pla B. És que en què estava pensant? Vinga, activo el pla Z. Ajuda, sisplau! Tapeu-vos els ulls! Supermana! Your time is up, my time is now. My time is now. It's the franchise where I'm shining now. Espera. I el meu patinet? Bueno, ja m'explicareu què tal, Jo me'n vaig a buscar-lo. I des d'aquell dia, ningú va saber res del jove barcelonès. Mare! Berta, on ets? Berta? No veig res, què ha passat? No sé què passa. Què ha passat? Jo no entenc res. Ai. Aixeca. Hem de seguir. Vols dir que hem de seguir? Sí, s'ha de fer. Si no, no cobro, Berta. Ui, bueno, Ara estic potser et recuperant paguen una un ERTE, amb sort. Potser tinc alguna cosa aquí. A veure... Vinga, va. Molt bé, ara... Per on anàvem? No me'n recordo. Per on anàvem? Tant sapatilles. Molt bé, doncs... El premi a les millors actuacions de dansaires De categoria menor. Júnior. La categoria júnior és per... Oh, no fiquis tan fort. Dansa petites del centre Montserrat Xavier. Reines! Que bé que ho fas. És que t'has d'esforçar. Cada li costi, vinga, estos ánimos, vamos. Yo soy el rey del jazz a go-go, el más mono rey del swing. Más alto ya no he de subir, esto me hace sufrir. Yo quiero ser hombre como tú y en la ciudad gozar. Como hombre yo quiero vivir, ser tan mono me va a aburrir. Pero quiero ser como tú. Quiero andar como tú, gritar como tú. A tu salud, o dímelo a mí. Si el fuego a ti me lo traerías tú. A mí no me engañas, Molly. Un trato hicimos yo y tú. Y dame luego del hombre el fuego para ser como tú. Y dame el secreto, cachorro. Dime cómo debo hacer. Dominar quiero el rojo fuego para tener poder. Pero quiero ser
La cerimònia avançava i seguien sense trobar el guió perdut. Obre la porta, va. Que no. El guió? Atura't! Ei, nois, abans d'agafar el guió, agafeu algú pesat perquè us substitueixi. I veniu ja corrents cap aquí amb el guió i ens veiem a la sala de control. Vinga, va. Jo porto. Arròs! Vinga, va. Vigila! Sí. Va. Jo crec que nosaltres no patim bé. Saps qui patina bé, xica? Qui? Explica-m'ho. Ui, és que encara estic una miqueta... Uf. Ara de fet toca patinatge categoria superior, la gent... Categoria sènior. Sèniors. Vale, ara cantes tu o canto jo? Canta. I les guanyadores i els guanyadors de patinatge de tota Catalunya i part d'Andalusia són... Patinatge gros! Quina sorpresa! Mira les cares que fan de sorpresa, no s'ho esperaven, A mí me vale cualquier excusa por un rato más, cualquier pretexto para regresar. Si me da un poco de vida me vale. Y no me importa, te juro que ya no me importa qué lado de mi cama quiera, con tal de que mi cama escoja. Y no me importa, te juro que ya no me importa que me despierte a medianoche, con tal de compartir deshoras. Y no importa que todo se rompa al final, poder haberlo tenido me vale. A mí me vale cualquier excusa por un rato más, cualquier pretexto para regresar. Si me da un poco de vida me vale. A mí me vale, no importa cuándo, no importa el lugar. Si nos acorta el espacio me vale. Si me da un poco de vida me vale. A mí me vale. Me vale, a mí me vale. Me vale y no me importa. Desde hace mucho no me importa. Se para el tiempo si... Un cop van trobar el guió, arriba el moment de la fugida. Aquí tenim el guió! Felicitats! On està el barcelonès? És igual. Tenim el guió. Que tesora! Com que els Oscars? Meryl Streep? Emma Watson? Leonardo DiCaprio? Això vol dir... Que els Oscars... S'han quedat sense guió. No! Llavors, qui té el guió del festival? El teniu vosaltres? I efectivament, els Oscars es van quedar sense guió. No sé, és que amb lo bé que estava anant, tot estava guionat, el segon, tot preparat i... Berta, ens han robat? Ja no tenim guions igual? Mira, els I ara Oscars per han res. vingut i ara els Oscars també es queden sense... Sant Déu.
I ara què farem? No sé, jo crec que marxem, és que no podem... Marxem, doncs res, ho deixem aquí. Un moment, que la cosa no acaba aquí. Vinga, va, que em toca netejar una miqueta, que aquest any al final m'he presentat al festival i m'han donat el servei de neteja. A veure... Ostres, tot tirat pel terra, Ja els hi costava fer així, una miqueta. Ai, i s'han deixat la llum oberta. Com que no paguen ells, doncs vinga, va, a veure, anem a deixar això. Ostres! Guió Festival 2021. Estava aquí tota l'estona? Mare meva, si podia haver-lo presentat jo. Vinga, va, encara estic a temps, crec, sí. Vinga, agafem l'americana. Vinga, va. Aquest any crec que el puc presentar al final. Tenim el guió. Vinga, va, som-hi. Va. Tope, tope, vamos. Vinga, va. Va. Vamos. Bona tarda, Festival! Però on està la gent? La gent s'ha anat ja, tu no tocava netejar? Vinga, va, espavila! Si no hi ha hagut festival aquest any, llavors. Poder no haurem fet servir aquest guió, però el farem servir. Us hi esperem a totes i tots. Festival 2022. Ai, que despistats aquests monitors i monitores. S'havien deixat el guió darrere el mirall i ningú havia anat a mirar-ho. Estic gravant ja. Si denkt final, si slet me no, heel de dag. Del festival al qual ha desaparegut. Tot apunta que ens el grup. És que a mi no m'han entès. Jo, el Pau Deixeu-me a mi.